anem a fer alguna de màgia? Sí? Anem a fer alguna de màgia? El de tota la vida. Sí, el de tota la vida, sí. Tinc aquí el... I es necessita això, què? Un voluntari? un voluntari. Sí? Epa. Voluntari de què? Com que passa, Melanie? Què? Com que Hombre, voluntari? és la Melanie! Reconeixement per la Melanie! No, que jo he escoltat allà, anem a fer màgia. No havíem quedat que no fèieu màgia? Bueno, alguna cosa havíem dit que en el vídeo no has vist que... No, però a veure, que havia de disseny, i dic, deixa'm sortir, que m'he combinat aquí un disseny, No. Pillat o no? Disseny, sí. Mira, estàs fet un quadre. No, estava pensant, dic, deixa'm sortir a ajudar aquesta pobra gent, no? Que els dona també això dels vídeos i això de la màgia, doncs bueno, i dic, m'he sentit voluntari, dic, deixa'm anar a buscar un voluntari. Puc anar a buscar un voluntari? O sigui... Sí? Faig una coseta de res... Bueno, si flipareu, Mira, si us quedeu aquí i no molesteu gaire, em feu un favor, perfecte. Allà? Moltes gràcies, sí. A la marca? Sí, allà, que no molesteu. Aquí, Melanie? Sí, jo us avisaré, si necessito qualsevol cosa us aviso. Vale. Llavors, Pensa que ha sortit el Got Talent, que potser se't tira la gent a sobre, sí, Melanie? no, ja anirem Cuidado, Són molt macos, els que estan veient allà i són molt macos. M'agradaria veure's per això. Què teniu? Alexa, Luz de Sala, què teniu aquí? Alexa, per Ah, sí que li posen una llum no, amb perquè ja no ella. calen tècnics amb aquestes novetats, saps? Ja. Llavors, necessito que algú em deixi... Ostres, l'he trobat tu. A veure, aquest rellotge tan bo que tens? Sí, boníssim. Com et dius? Manel, a veure, deixa'm veure, Manel. Necessito que sigui bo, és bo això? A veure si pesa serà bo. A veure, Manel, deixa'm el rellotge, Manel. Pesat. Ah, mira, és bo perquè pesa, És bo, us serveix? És bo? Sí? Pujo aquest rellotge? Bueno, fem una cosa, Hi ha molta tonteria amb això del freelance i les empreses i dona, Això s'ho callen. Home, Fes-te autònom, que... Mita-li. És un Rolex? No, ara te'l pujo i el mires, Ah, vale. Tinc una idea. Manel, m'has dit, Manel, et donem un aplaudiment i ens acompanyes amb el teu rellotge a l'escenari. Aplaudiment! No, que estic veient que no. La Macarena me la pots trobar per després? Perquè veig que... Què tal, Manel, com estàs? Bé. Traieu-li el micro al Manel, no cal que parli, Manel, tampoc, molt bé. No, el protagonisme el tinc jo, surto 2 minuts. Manel, a veure, què et dediques tu, Manel, per ubicar-te així en el mapa d'aquesta gent tan maca? Advocat? I què fas aquí? Hòstia. T'has colat, no? Ah, no s'ha colat. Benvingut. No, és que he anat a Sentit advocat i he dit, He anat a donar justament amb el, saps, l'advocat. Aquest ha ficat quartos, Ja ho he vist que té quartos. Hòstia, joder. Tenien allà rellotges de plàstic i he dit, aquest que és bo. Això no li tornis, Això t'ho has comprat tu o t'ho han regalat? És un regal de la teva dona. Ha vingut la teva dona? Pues ja està, que Doncs llavors anem a buscar la dona, que potser t'interessa més que... No, que no ha vingut la dona. Ah, vale, no ha vingut. No, que li compri una altra, si qualsevol cosa. Anem a fer una cosa xulíssima, Què li passa, Vols deixar de fer el notes, que estic jo actuant, Manel? De veritat. Jo no vaig al teu bufet i dic, venga. Que no, pues venga. No, perquè si vaig a fer venga, dirà 50 euros. Tu vas allà, cobren per 30 euros. Que és borro, Manel. Manel, anem a fer un número superxulo amb aquest rellotge, d'acord? Passa una cosa, tenim alguna funda o alguna per posar qualsevol cosa, perquè ara em sap greu, no?, que això no... El Marc. Que no se't ratlli o alguna cosa, no? Sí. Hòstia, que és advocat, Marc, per favor. Hòstia. És un mitjó... Com que és Múnich, mira, que és l'esponsor, ja no sirve. El col·locarem aquí, d'acord, Manel? Mira dintre del mitjó que no hi hagi una altra cosa, que no hi hagi, jo què sé. És que els advocats penseu coses raríssimes, No hi ha, perfecte. No, és molt Manel. Llavors el posem aquí, l'embolicarem així, l'emboliquem així, qualsevol goma d'aquestes, perfecte. Llavors, Manel, farem una cosa molt guai amb el teu rellotge, d'acord? Aguanta'l perquè jo no vull que passi qualsevol cosa. Com que avui és el primer dia que faré aquest número, em feia molta il·lusió estrenar un número avui i dic, mira, fes aquest, del rellotge, que és xulíssim, no? És molt de màgia, no? El reloj, tal i qual. Si falla... Què podem fer si falla? Perquè no tinc assajat. Tenim alguna cosa que puguem donar-li si falla? Un premi d'aquests no, però... No, veritat, no, perquè ara em sap greu. És que el rellotge val més pasta, em sembla. Sí, no, perquè em sap greu que per un... Marc, tenim algun premi o alguna cosa per si falla? El Marc està mig adormit. Ah, perfecte, mira, jo et dono el que hi ha dintre d'aquesta maleta, que ho he portat jo, t'ho dono, si falla qualsevol cosa, d'acord? Llavors, Manel, què passarà amb el teu rellotge? Agafarem el teu rellotge, Manel, aquest rellotge boníssim, platejat. El rellotge desapareixerà i apareixerà a un altre lloc. Vaya spoiler acabo de fer, Sí, jo no t'ho volia dir, però... Màgicament això no té gaire ganxo, No tinc gaire assajat i, bueno, és igual. Evident.
s'ha de fer desaparèixer, d'acord? Per fer-lo desaparèixer és molt fàcil, perquè els mags tenim... Marc, tenim alguna cosa o alguna per fer desaparèixer? Ho posem, jo què sé, dintre d'alguna cosa, fem així, pum, i desaparece, aquestes coses d'amago. Ah, mira, tinc una idea. Gerard, què, jo? treballa. Sí, fes-ho. Què dius? Sí, perquè... Però que això és molta responsabilitat. Sí, bueno, per això. Ai, que me muero, He pensat, ara si fas això i falla, quedaràs fatal. Ho faci el Gerard, que després... És per tirar-me el mort a mi. Tots quins nervis, eh? Col·loquem claríssimament, Manel, el rellotge aquí dintre. És que a sobre és advocat, saps? No, ja... Jo no li dic els meus cognoms que em busca, eh? Ja pot sortir bé, eh? Poso el rellotge aquí, Manel? Què? Ara, Gerard, només s'han de dir les paraules màgiques, d'acord? Vinga, va. A la de 3, Gerard, important, a la de 3. A la de 3, I la màgia succeirà. Vinga, Desapareixerà i apareixerà un altre lloc, vale? Vinga. Gerard! Posa't aquí, que m'estàs xupant plano i l'artista sóc jo. Molt bé. Llavors, Gerard! Vinga, va. Joder, vaya... Abracadabra, pota de cabra! Una, a la de 3, No, a la de 3. merda. Merda, hòstia. No, tira'l, és igual, ja està. Ja veus tu. Tira'l. Dom, no, que quasi he baixat. Sí, ja que... Hòstia. Ala, ajuda! No, té. Home. Ai, ui, perdó, t'he fet mal. Perdona. Estàs bé? Sí, el que passa que és bo, llavors... És que ja l'he sentit, mira, que sigui... Hòstia, sí que l'hem fet bona, eh? I l'has notat, eh? No, Què? que m'heu dit, vine a fer un número graciós, però ja ho és, no? No, sí. Ai, perico. És advocat, no li ve d'un rellotge. A més, li ha regalat la dona. Sí. Fixa't que ha caigut aquí, perquè t'ho has fet així. Hi ha vegades que vola molt més i el rellotge... Que parlant d'això, ara que m'has fet pensar, l'altre dia estava llegint això, un TikTok que deien que, o sigui, aquí a la Terra, la gravetat, 9,8, no? Sí, 9,8. Sí, 9,8. I té una caiguda tal que sí, saps? Però, ojo, que si tu el portes això i fas el mateix tiro a Júpiter, hi ha molta més pressió, cau més fort, saps? Té més força, saps? Però és per la gravetat, eh? Dic, són coses... Mira, és advocat. Sí. És advocat. Jo estic pensant que entre cas i cas, no? S'avorreix a l'oficina, pot comptar. Doncs tu, ara un rellotge no és, però és un rellotge d'Ikea, mira. Tu te'n vas dilluns a l'oficina, Manel, i tu el vas muntant per peces, perquè les peces hi són, eh? Aquí tindríem el que ves en la pantalla aquesta, aquí va la pila, mira, no, és que estar-hi està tot, eh? La corretxa també està per aquí. Total, que tu el muntes a casa teva, ens envies una foto i te'n feliços, tu. Total. Jo no sé com sortir-ne, eh? Algú em deixa un anell, que vull fer una altra prova? Només riuen, però no me'l deixen. Joder, anàvem així, eh? I ha fet com el rellotge. Saps què estic pensant? Que com que hem tret allò, Manel, saps què tenim? El Premi de Consolació, Manel! Fixa't, mira, Manel! Mira, Manel, vull que obris la maleta i que dintre, ni més que el treu, Manel, el treu, rellotge, €1. Hosti. No, que està aquí, eh? Oh! Bueno, doncs no, jo no tinc hora, però tu tens €1 per la boleta, ala, corre, agafa-la amb una boleta. No ho sé. Jo no sé què fer exactament. Bolita! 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 Hòstia, ni bolita té. Se li ha tragat l'euro. Se li ha tragat l'euro. D'on heu pillat això? Avui no és el teu dia de bona sort, xaval. D'aquí al Miami. Jo tornaria a dormir a casa. Saps aquells dies que dius, hoy no tendría que haber salido? Doncs avui és un d'ells, eh? Sí, no te lies, eh? A més plou. Truco a la teva dona. No, cal, jo després marxo a casa. Mira, té un altre euro, que no em sap greu. Però també el podries fotre tu, si a tu et sobren. Fota l'euro. Aquí ningú ha fotut ni €1, eh? Ha fet així, diu, no em porto. Sí, ja es tracta de diners, que sí que es tracta de diners. És que portava una de pasta. No, aquesta gent van amb bitllets, no porten. Hem de fotre aquí un Vinga, bolita. Bolita, bolita, bolita. O sigui, no, definitivament. Jo no vull més. Ja no en tinc més d'euros, eh? El següent les has de posar tu. Jo no tinc més euros. Bueno, doncs anem a buscar euros, perquè no està funcionant. A més, un xec, la peonza ha sigut el millor. Home, per favor. Bolita! Bolita! A veure, Manel, vine cap aquí, vine cap aquí. A veure què t'ha tocat. Què tocaven? Xecs, la baldufa és el que més m'ha agradat. Xecs, hi ha peonces... Peonces. Què és? El teu rellotge! El teu rellotge!
4, molt bé, Manel. T'estimem molt, eh? Moltíssimes gràcies. Aplaudim. Molt bé. Ja està. Marxo. Jo tinc feina. Sí. Tinc feina, jo marxo, Ara que ja hem presentat la categoria, jo ja... No? Doncs nosaltres seguim, tenim bastanta feina. Molt bé, doncs aquí us deixo. Moltes Molt gràcies. vinga. Adéu, Veiem per la gràcies. Melanie. Vaja, que no ho superem ni de fallo, això.